Llavors? Hauria, no? Hauríem d'avisar un metge. Ràpid, ràpid, L'has trobat! Doncs, com vols que l'haguem trobat? Sí, meravilles, perdó! És vostè una santa, senyoreta, una santa. Prou de sants, prou! El millor serà que em vagi a buscar jo el metge. Aquests homes, on se'l van ficar? Gràcies, Juliet. Jo em quedo amb ella. Apa, adéu. Ai, tant que t'espero. No puc mirar. Ni mirar. Bon dia. Arribo un mal moment. El pitjor. Genís! Cosí! No pot ser! Quant de temps? Si estàs fet tot un home! Sí, ja ho sé. Cosina, el meu pare ha vingut, oi? Oh, digue'm que sí. Aquestes hores del matí? Normalment les negatives ni alcohol, però n'en prenc cada dia. Oh, Genís, home, es nota que vius a l'alta societat. Per què? Que potser em veus més hipòcrita o més desvagat que abans. Per cert, què li passa? Res, senyor, no s'han de preocupar per mi. Una que no sap tallar la vedella. Segur que era la vedella i no una vaca vell? Caram, quin tall. Crec que em marejaré. Cosina, on tens la ginebra? Aquí, al moble. Serveix-te, tu mateix. Caram, fa fred en aquesta casa. Jo no ho noto. Doncs no sé, a mi m'ha vingut com un fred que m'ha pujat per l'esquena. Tot de sobte, ben estrany. Home, fill, per fi t'has dignat a aparèixer. És que m'avorria, pare. Vaja, quina novetat. Cosí? Els meus braços. Però, què ha passat? Senyor, no s'enfadi a mi per la meva pocatrasa. Tranquil·la, Nicole. T'has fet mal, no tens pas la culpa. Però ens passa enredereix. Aquí no deixa de venir gent. Sí que t'acoses ràpid. No t'amoïnis ara pel sopar. De seguida vindrà el metge i ho arreglarà tot. I podràs fer el sopar i seguir amb les teves tasques. Sí? A veure, un moment. Quin metge? Explica'm-me. Pel que es veu, s'ha fet força mal, no? I com que s'ha tallat aquí? Però l'han trobat. On? Doncs això. Que la meva germana ha anat a buscar un metge per tal que li doni una mirada. Ah, i ha anat molt lluny? No, aquí al costat. Diu que pel camí vell del riu. Al portal del pont. Al portal del pont? Però què digna? Sí, però et poses així? És que no saps qui viu allà. No, qui? En Gils, viu en Gils. I què, si no el sé? Jo no tinc per què saber on viuen totes les teves amistats. O sigui... Home, la famosa carta anònima. Ah, vinga, no sigueu supersticiosos, home. Alegria, que per fi estem tots junts després de tant de temps. Però què està passant? No entenc res. Doncs ho sento molt, però he hagut de deixar-li l'avís. No hi era. I ara què? Suposo que ja vindrà. Mentrestant, d'on va anar Emilia? Nicole?
És el títol d'una d'aquests secrets de família que no es poden ni comentar, ni pensar, ni imaginar. Sempre n'hem dit quieta perquè va estar a punt de casar-se amb algun dels nostres oncles. Que això no sé qui devia de ser. Oi, oncle? Tu ho saps? No, no tinc la menor sospita. Ja deixat en sabat. De tots els oncles només ens quedes tu? I tu no vas ser, oi, pare? Des que ens vam quedar sense pare, es pot dir que ella s'ha fet càrrec nostre. I és per això que sempre li hem dit tieta, perquè mai ha deixat de vetllar per nosaltres. I s'ha casat mai? No, I com està? Pare! Diria que si la veieu gaire últimament. sincerament, no. Des de que se'n va anar. Nadine, calla.